Il·lustríssims veïns i veïnes de Barcelona. Aquesta no és una cadira qualsevol. 4 potes amb braços d'estil anglès segle XIX, fusta de cova amb detalls carei i entapissat capitoner amb vellut vermell. Aquesta és una cadira que dona potestat a qui s'hi assegui per prendre decisions sobre el futur dels nostres barris. I per primera vegada a la història de Barcelona seran vostès qui s'hi asseuran. L'Ajuntament de Barcelona posa en marxa els primers pressupostos participatius en els quals els veïns i les veïnes podran proposar i decidir en què s'inverteixen els barris, un total de 75 milions d'euros. Un procés col·laboratiu, transparent i vinculant. Perquè qui sap millor què necessita el mercat de Sant Antoni que les paradistes que hi treballen? Qui coneix més bé les tradicions de Sants que els seus castellers? Qui sap millor què necessita el camp de críquet de Montjuïc que les noies que hi juguen? Qui coneix millor els horts urbans que la gent del barri que en tenen cura? Qui millor que els ciclistes per proposar millores en mobilitat sostenible? Qui sap més bé què necessiten les Big Bands que els seus propis alumnes? Qui sap millor que vostès què és realment important per Barcelona? Perquè la democràcia real es fa així, entre totes i tots, proposant i decidint. Seguin, il·lustríssimes veïnes i veïns. Decidim Barcelona.